Vol un entorn més idíl·lic? Doncs ho fem al Parc Natural del Montseny. Talem tots els arbres i ja està. S'emprenyaran 4 boletaires de merda, però ens és igual. En Madrid la podemos hacer la vista gorda a cualquier negocio un poquito sucio, ya me entiende, ¿no? Però ja li deixaran fer, això. Claro, yo la tengo mucha confianza con el ministro de Justicia. Bueno, ¿qué? ¿La firma el contrato? Que no, home, que no veu que no sap ni posar els pronoms febles, home. ¿Cómo la dices? ¿Cómo la Que eres dices? una No se ignorante. me dice. Que vas dir que Saramago era una escriptora. Saramago era una escriptora. Una mica de calma. A més, lamento comunicar-los que hi ha un tercer candidat que està millor col·locat que vostès. Com? No pot ser. És un territori on les lleis són bastant permissives i econòmicament és un món a part. Valencia. Lo sabía. Cuando pilla Rita. No és València. És... Il Vaticano! Welcome to Vativegas! Facin gioco, signoris, facin gioco! A què volen jugar-hi, Al blackjack? A la botifarra? Al Texas Hold'em? Compri! No pot ser, Joder. D'on t'ha tret aquesta idea? Durant Lleida m'ha explicat el proyecto de Euravegas en Catalonia. ¡Y se me ha acudito! Caso amb el cerillo? Es normal en este tiempo de crisis. La recaptación de la almoina va de capa caiguda. Ay, necesito money. Pero vamos a ver, no se puede improvisar un proyecto así como así. De improvisazione res de res, I nel casino del Vaticano hi haurà di tutti. Ti podràs confessare e se Dio ti perdona i peccati? Miracoli! Multiplicazione de los panes y los peces. La Cappella Sixtina sarà il salone di poker més gran del mondo. E també ne tindrem una ruleta gigantina. Sí, mira. ¿Dónde está la boliti? 23 vermelho. E cada notte hi haurà l'espectacolo el più miglior del mondo. Gesù Cristo Superstar. Un moment! Jo sóc jueu! Cap problemi? Posarem una pel·li del Woody Allen. Millor! Molt millor! Annie Hall m'agrada molt. Al final haurem de posar una megaplantació de Maria. Com a rasquera, però a lo bèstia. ¡Madrid primero! No! ¡Madrid primero! Palau de Plegamans, hi ha uns permisos. Que no! A què volen jugar? Perdó. M'estava mirant con la risa en la boca. Ja està, ja.